ara Mallorca més que mai, perquè és precisament en aquest moment on l'unió dels mallorquinistes s'ha de notar més que mai, on entre tots farem que el Mallorca torni a pujar a primera, tornarem a fer un Mallorca gran i tornarem a disfrutar i emocionar molt amb els triomfos deportius que aconseguirem. Ara més que mai, Mallorca, ara més que mai, mallorquinistes.